Hola, noies i nois. Ara parlarem sobre els biaixos a la intel·ligència artificial. Hem de saber que totes les respostes que ens doni la IA venen de dades històriques que hi ha a l'internet, de tota la base de dades, és de tot el que estigui a la web. Llavors, si la informació en la que es basa la resposta conté biaixos, la resposta que ens doni també la contindrà. Un exemple molt clar és la IA que va crear Amazon per al reclutament de gent a l'empresa, que la va haver d'abandonar al 2017, ja que es va poder comprovar que contenia biaixos de gènere en contra de les dones. Per tant, hem de tenir molt clar que la informació l'hem de contrastar perquè no contingui cap biaix en contra de ningú.